L'Escola de Futbol Sala Comtat d'Urgell ha iniciat aquest dilluns el seu campus d'estiu amb la participació d'una cinquantena d'infants. El campus es basa en quatre vessants: la tecnificació individual, el treball en grups reduïts, l'entrenament específic per a porters i el treball d'habilitats coordinatives. Bueno, aquest campus ja és la tercera edició que fem. Bé, senzillament és un campus que muntem des de l'escola. En principi va començar pels nens de l'escola i tal. Ara mateix, doncs, bueno, també tenim participants i nens inscrits de fora de l'escola. La primera edició érem uns 25-30 nens, ara estem a tercera edició i estem aproximadament entre 48-50 nens. Molt contents. Bé, el funcionament una mica del campus és al final és futbol sala. La primera, podríem partir-ho en tres parts. La primera part fem un treball tècnico-tàctic mitjançant entrenaments i sessions una mica específiques. La segona part fem una competició entre els nens, fan ells els equips i tal, és una competició que els agrada força, amb premi un cop finalitza i tal, i després, bueno, doncs amb la calor que fa anem a refrescar una miqueta la piscina, perquè bueno, amb aquestes temperatures ja va bé també que es remullen una mica al final. Totes aquestes activitats es realitzen en horari de matí, des de les 9 i fins a 2:15 del migdia, amb servei d'acollida i recollida. És una activitat per a infants nascuts entre els anys 2006 i 2015 i es realitza majoritàriament al pavelló Impacsa. Aquests dies, d'altra banda, també s'està realitzant el campus del Club Futbol Balaguer, que suma l'oferta esportiva que han ofert també aquest estiu altres entitats esportives, com ara el Club Bàsquet Balaguer i el Vedruna de Futbol Sala.